Benvinguts de nou. Seguim amb el tema dels últims dies. Els diversos arguments que es fan servir per demanar que parlis castellà al teu interlocutor castellanoparlant quan estàs parlant català. Vam veure que l'argument del respecte no és vàlid. O sigui, les persones parlen amb la llengua en què pensen i amb què s'expressen millor. Per tant, no és ni més ni menys educat parlar o deixar de parlar la llengua dels teus pensaments. El segon argument era el polític, el que associa Espanya i l'espanyol, només l'espanyol, una sola llengua. Què vol dir això? Que hi ha un criteri de jerarquia entre les llengües. N'hi ha una que és més important que les altres. El més adequat potser era fer servir com un criteri de la teoria de conjunts de matemàtiques, que vol dir que el global engloba totes les llengües i estan en peu d'igualtat. I el tercer argument, és el que veurem aquí, no és en realitat ben bé un argument, sinó que és una mala concepció del criteri de llibertat individual. Vegem un exemple. Parlava amb un tio i em va demanar que li parlés en castellà, i jo, òbviament, ho vaig fer. Clar, mentre es desenvolupava la conversa, jo també li deia, home, però pots aprendre català, ja que vius aquí, t'has mudat a Andalusia, aprèn català, com a mínim, conèixer-lo per entendre'l. El tio havia estudiat aquí, això és cert, tot i que em va dir en una escola castellana, la qual cosa en realitat no hauria de ser, d'entrada no pot ser així, però és el que em va dir. El que passa és que li feia pal que jo li parlés en català, ja comencem malament, i després, a més, em va dir, quan jo li anava demanant i li anava insistint, tio, però fes l'esforç, no? El tio em va dir que cada uno hable lo que quiera. La qual cosa està molt bé. El problema és que fa 10 minuts, tio, m'has dit que et parli jo en castellà. O sigui que pel que sembla, aquest criteri no s'aplica a mi, només s'aplica a tu. M'enteneu? Per tant, aquí no hi ha llibertat. Això per què? Doncs molt fàcil, per dues coses. Primera, perquè hi hagi llibertat hi ha d'haver igualtat. Si l'ús que els parlants d'una comunitat lingüística fan de la seva llengua ha de dependre d'una altra comunitat lingüística, vol dir que no hi ha igualtat. Per tant, no tenen aquesta llibertat. I la segona cosa que va lligada és que a vegades això depèn de l'argument 2. Clar, quan aquest tio em deia que li parlés castellà és perquè ja entenia que com que tu ja parles castellà, jo ja parlo castellà, molesta tu a parlar castellà. És més important, tothom el pot parlar, no em molestaré jo a parlar català. Enteneu? Llavors, òbviament, aquí no hi ha consideració, una consideració necessària, no només perquè totes les comunitats lingüístiques tenen el mateix valor, sinó perquè les dues llengües es parlen a Catalunya. Per tant, quan tu mantens la perspectiva, no la perspectiva, et mantens allunyat d'aquesta realitat, t'estàs aïllant a la teva bombolla castellano-parlant i no entens que aquest país és bilingüe i funciona d'aquesta manera. No sempre ha estat bilingüe, ara ho és. I el sistema educatiu català assegura el coneixement de les dues llengües. Si assegura el coneixement de les dues llengües, sempre es pot dir que el parlant, efectivament, té la llibertat d'escollir la llengua en què vol parlar. Quan aquest noi em deia que ell tenia la llibertat de parlar castellà, en realitat, no és que tingués la llibertat de parlar castellà, que la té. En realitat el que passava és que era ignorant respecte al català. I això és un problema. Per què? Perquè t'aïlles del 50% de la riquesa lingüística d'aquest país. I això, pel que a mi respecta, no és normal i no és una mostra racional de consideració envers la resta de persones. Hi ha gent a qui li xoca que les converses a Catalunya, a vegades, algunes, es desenvolupin en les dues llengües. O sigui, un parla en català i l'altre parla en castellà. Pel que a mi respecte, això no és un problema. És una mostra de convivència lingüística. I precisament per això, perquè hi hagi aquesta mostra de convivència lingüística, hem d'entendre que tots tenim la mateixa llibertat i que tots necessitem conèixer les mateixes llengües, les dues llengües que es parlen a Catalunya. Doncs bé, bàsicament això és el que us volia dir. Espero que us hagi entès. Gràcies!